Per tal de millorar l'accés i l'aparcament al castell, l'Ajuntament d'Ascó ha realitzat una altra fase d'obres, facilitant així l'accés i l'estacionament. El Palau Oliver Boteller de Tortosa, seu de la Delegació Territorial de Cultura de les Terres de l'Ebre, acull l'exposició Carmel Viernet, fotògraf de la Ribera d'Ebre. L'Ajuntament d'Ascó no cessa en les constants millores per facilitar als habitants de la població les ajudes necessàries per al seu dia a dia. És per aquest motiu que amplia les subvencions municipals. Els atletes asconencs han recorregut Catalunya obtenint molts bons resultats. Han participat en 5 competicions, de les quals 2 són federades i 3 no federades. Benvinguts a Ascó Notícies. L'Ajuntament d'Ascó segueix apostant per la rehabilitació i recuperació del castell. Aquest cop es construeix un pàrquing al voltant del castell per fer-ho més accessible a les visites, que permetrà que tothom que vulgui visitar-lo pugui arribar en vehicle. Un dels símbols de tots els asconencs és el castell. Aviat tothom que vulgui podrà visitar-lo, ja que l'Ajuntament, amb les actuacions arqueològiques que han realitzat a l'entorn del castell i la construcció d'un aparcament per a 10 vehicles, aposta fermament per donar a conèixer aquest indret i poder disposar de visites guiades pels que ho sol·licitin. Bueno, pues ara, en el moment que estem, és en una de... el castell, em sembla que, si no recordo malament, esta seria la quarta fase de les actuacions, i esta és una fase on estem preparant els accessos per fer visitable el castell, perquè doncs s'havien fet les actuacions dins de lo que és la torre, ja s'havia posat tota la fusta, les tarimes de fusta per poder-se visitar i accedir. El que passa és que no s'havia fet els accessos per als vianants i pels vehicles. Llavors, aquesta és una actuació, bàsicament, és tota de la part exterior, que consisteix en fer un accés per vehicles adequat, una zona d'aparcaments a sota, diguem, per la part de Batxequer, que tota l'actuació s'està fent en aquella zona, de manera que cabran 10 vehicles, esperem. Després ajardinem tota aquella zona, que doncs, quedarà molt, molt vista l'obra i la terra que es remou. Se forre de pedra tots els murs que comporten, perquè s'han fet de formigó per aguantar. Després al jardí entre les dues carreteres, diguem, hi ha un camí que va a peuplar el castell i l'altre, que és el dels aparcaments, queda per la part inferior, i llavors la zona entre els dos pues, la jardinarem. Vull dir que aquesta és una actuació que esta actuació està subvencionada a través dels fondos d'Enresa i bueno, doncs era el moment de fer-la i doncs com ells no s'obliguen a que totes les subvencions, totes les obres que estan subvencionades per fons d'Enresa tinguin com a eix principal la creació de llocs de treball, doncs nosaltres el que hem fet és apostar per la guia, per la visita turística del castell, i esta era una obra que encaixava perfectament en aquest compliment, no? I bueno, l'obra està ja 70% de la seva execució i doncs, pues, bueno, esperem que una vegada doncs, que s'acabi l'obra, pues, farem una altra vegada els possibles perquè tothom que pugui anar a visitar el castell, després sí que ja tindrà bons accessos. Si posem un minibús, pues, arribarà en condicions i aquesta és la finalitat que volem generar, que el castell lo posem en valor com una cosa més del nostre patrimoni i que la gent que vulgui el pugui visitar. Després, lògicament, hem d'acabar de fer una petita actuació per un acte vandàlic que es va produir, que ens van cremar la porta d'accés a lo que és la garita principal, que és menys mal que es va quedar allí només en la porta, perquè doncs, si hagués entrat dins, tota l'estructura interior és de fusta i hagués sigut un desastre. I bueno, doncs hem de posar la porta nova i hem de picar o netejar tota la pedra, perquè com vam posar plàstics per fer el foc, doncs ens va fumar tota la pedra que hi ha damunt de la porta d'accés. Per tant, aquesta restauració també l'hem de fer, i a partir d'aquell moment també donarem un temps, i ja de cara al bon temps,
perquè la gent que vulgui pugui anar a visitar-lo i doncs tindrem el castell obert, hi haurà una persona allí dins que facilitarà el que la gent ho pugui visitar. Després de la fase d'excavacions i la reconstrucció de la garita, ara és el torn de la construcció d'un aparcament per als visitants. Les obres van a un bon ritme i l'Ajuntament espera que el termini de finalització d'obra sigui d'aproximadament 2 mesos. El Palau Oliver de Boteller de Tortosa acollirà durant un mes l'exposició fotogràfica d'en Carmel Viernes. Dijous 1 de març, a la seu de la Delegació de Cultura de les Terres de l'Ebre, ubicada al Palau Oliver Boteller de Tortosa, es va fer l'inauguració de l'exposició fotogràfica d'en Carmel Viernes. Exposició inaugurada per primer cop a l'Ajuntament d'Ascó, fruit de la col·laboració de l'Arxiu Comarcal de la Ribera d'Ebre, l'Associació Cultural Lo Llaüt i l'Ajuntament d'Ascó. Així ho reflectia en el seu Parlament Ferran Blader, delegat territorial de Cultura de les Terres de l'Ebre. Que és una proposta aglutinadora que fa que a tothom li hagi de despertar l'interès per una persona, per un personatge global, diguem-ho així, d'un altre temps, no tan llunyà, però que és un dels nostres i és una persona important. Ascó, naturalment, però també importantíssima a la Ribera, sempre lligada també als primers anys a la trajectòria del Centre d'Estudis, que és una entitat de molta consideració a Terres de l'Ebre. I jo crec que este ventall amplíssim d'imatges, sabent el fons documental que hi ha, però naturalment s'ha hagut de fer una tria, són una representació dels diversos aspectes que conformen una societat i que conformaven el panorama, l'ideari o l'imaginari intel·lectual, social, d'una persona doncs, curiosa, un artesà de la vida. No? Jo crec que hi ha una qüestió que és lligada al valor humà, però també al documentalisme, i per tant jo crec que això és la nostra història, en definitiva. La seva faceta com a fotògraf ha estat destacada per Gerard Mercader, director de l'Arxiu Comarcal de la Ribera d'Ebre, així com totes les altres vessants de l'esconenc Carmel Viernes. Quan parlem del fons de Carmel Viernes hem de tenir en compte una qüestió, que és que tot i que l'exposició que avui fem parla sobre el seu patrimoni fotogràfic, sobre el seu fons fotogràfic, el fons de Viernes és molt més extens, és tota la seva documentació textual, cartes, treballs històrics, documentació d'aquest tipus, i després hi ha el fons fotogràfic, un fons fotogràfic que destacaria per dues qüestions. En primer lloc, per la seva amplitud territorial, perquè és un fons que des d'Ascó es projecta cap a les comarques veïnes, el Priorat, la Terra Alta, el Baix Ebre, la província de Tarragona, i també és un fons que destacaria pel seu abast. 60.500 fotografies, que realment és un fons molt, molt voluminós. I si us hagués de dir a grans trets quin és el tret més característic del fons fotogràfic de Carmel Viernes, seria el d'una persona a cavall entre dues èpoques. Viernes és un periodista que exerceix entre finals dels anys 60 i mitjans dels 80 amb una visió potser romàntica de la realitat, un home que aposta per la terra, pel riu, pels oficis tradicionals i que veu com treballa en una època de profuns canvis socials, econòmics, i per tant, a través de la seva fotografia i dels seus articles a la premsa, intenta explicar com és la realitat cultural, social de la Ribera d'Ebre i de les comarques veïnes. Present a la inauguració, la regidora de Cultura de l'Ajuntament d'Ascó, Montserrat Lerma, que valora molt positivament el fet de donar difusió a la trajectòria, de vegades desconeguda, d'un esconenc il·lustre i polifacètic com va ser Carmel Viernes. Jo ja ho he dit abans, és un treball en equip, un treball que ha valgut la pena. Des de Gerard Mercader, Juanjo Durán del CERE, Biel Pubill, que també és un dels que quan fem la jornada de Carmel pues és molt implicat, Josep Maria Raduà, és un treball en equip. Jo penso que valia la pena tindre aquest fons. Este fons nos ajuda en altres coses, perquè de vegades entres a la pàgina de Carmel, sobretot els estudiants, és una passada, que estan fent ús d'esta entrada a l'arxiu i aprofitant per a treballs de recerca, no?
i després pues, penso que teníem moltíssim material, moltíssim, és molt polifacètic, o sigui, ara mateix hem acabat de fer un inventari de material que tenia Carmel, no té res a veure amb la fotografia, però sí que fòssils, ceràmiques, de tot tipus, o sigui, a part del periodisme, de la fotografia, bueno, de tota manera. Per Ascó és un orgull, i és un, jo sempre ho dic, que és un asconenc il·lustre. Vam fer la inauguració el dia de la jornada de Carmel Ascó, posteriorment es va portar a l'Acre, a Mura, després van a Amposta, d'Amposta cap aquí, després d'aquí anirà cap a Reus, i a partir de Reus pues, són pobles de la Ribera que també pues, bueno, pues, l'han demanat. Llavors, bueno, jo penso que valia la pena. Actes com aquest són molt importants per donar a conèixer a l'exterior actius de la cultura de la nostra població. L'Ajuntament d'Ascó aposta per facilitar la vida dels vilatans. És per aquest motiu que atorga diferents subvencions en les que detallem a continuació hi han hagut modificacions. S'han modificat els imports d'ajuda per al foment de la implantació empresarial i la creació de llocs de treball estable al municipi. El període per demanar aquesta subvenció restarà obert fins al 31 de desembre. Pel que fa a la subvenció del foment del comerç, també hi ha modificacions. L'import de la subvenció passa de 900 a 1.000 euros. A partir del proper dilluns 5 de març i fins al 30 de novembre, restarà obert el període per demanar la subvenció del foment del comerç. Els interessats en sol·licitar qualsevol d'aquestes subvencions hauran de passar a tramitar la corresponent sol·licitud per l'Oficina Municipal d'Ajuts i Subvencions. Una de les moltes entitats solidàries del nostre municipi que recapta fons per causes benèfiques és Mans Unides. Van ser molts els asconencs que van participar en el Berenar contra la Fam celebrat el passat dissabte 24 de febrer. Les portes del casal municipal s'obrien el passat dissabte al vespre per acollir a les més de 110 persones que van assistir al berenar de la campanya contra la fam, acte solidari organitzat per Mans Unides que ja és una cita ineludible en el calendari dels asconencs. Són moltes les persones que col·laboren de diverses maneres en aquesta activitat. Quantes persones hem assistit esta nit a aquest berenar sopar? 114 plats han fet i em sembla que n'han sobrat dos. De què han costat els plats? El plat és com sempre, truita, que la fa la gent, després quatre llesques de pa amb tomaca, amb pernil, formatge, llangonissa seca i un tros de pizza. Com funciona l'organització per a aquest berenar sopar? Bueno, som cinc de Mans Unides, però venen moltíssima gent, ajudamos. I porten dolços també, porten truites, vull dir, molt bé, molt contentes. La regidora de Benestar Social de l'Ajuntament d'Ascó va estar present per mostrar la solidaritat de l'equip de govern amb les causes benèfiques. La implicació de l'Ajuntament, com sempre, 100% en tot el que demanen, bueno, qualsevol de les entitats del poble. No? Tenim un moviment associatiu molt important a Ascó, tot i que no ho sembla i a vegades no es valora. Hi ha unes entitats que són solidàries, com pot ser Càritas o l'Associació Espanyola contra el Càncer. En el cas d'avui és Mans Unides. Tenen una meta, aquesta meta és aconseguir una ambulància i, a més, doncs, bueno, el que puguin recaptar també per als nens necessitats de Perú. Jo penso que Ascó, com sempre, ha respost quan hi ha un acte solidari i una vegada més jo molt contenta des de l'Ajuntament de poder col·laborar tot l'Ajuntament, evidentment, i en tot el que necessiten sempre. L'acte, que va comptar amb un sorteig de diferents regals cedits altruistament per veïns del poble, va finalitzar amb un bingo, aconseguint una recaptació final de 1.185 euros, uns fons que aniran destinats a dos projectes concrets, als nens necessitats de Perú i a l'adquisició d'una ambulància. Després de l'èxit de participació obtingut en la darrera edició, la Biblioteca Municipal acollirà una nova sessió de contacontes que es durà a terme divendres 9 de març a 6:15 de la tarda. Mònica Rissi es converteix en la pallassa rondalla per explicar el conte anomenat Els colors de l'art de Sant Martí.
Les coses no són ni blanques ni negres, però us imagineu com seria el món si tot ho veiéssim de color gris? Aquest conte és la història d'un petit poble anomenat Viladalt. La sessió anirà acompanyada de titelles, cançons i màgia. La Regidoria de Cultura de l'Ajuntament d'Ascó convoca les persones apuntades a la sortida cultural que es durà a terme de l'11 al 13 de març per visitar el monestir de Pedra, Sigüenza i Guadalajara a una reunió informativa el proper dilluns 5 de març a les 7 de la tarda a la sala d'actes de l'Ajuntament. La tècnica d'inserció laboral del dispositiu Ribera d'Ebre Viva atendrà el nostre municipi el proper dilluns 26 de març a l'Oficina de Desenvolupament Local de 9:30 a 11:30 hores. Els interessats en rebre atenció individualitzada tenen que demanar cita prèvia trucant al telèfon del Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre 977 40 18 51 o bé trucant a l'Oficina de Desenvolupament Local al 977 40 60 67 o enviar un correu electrònic a odl@ascó.cat. L'Orfeó d'Ascó va participar diumenge 25 de febrer a la 24a Mostra de Cant Coral de la Ribera d'Ebre, un acte que aplega totes les corals de la comarca. Gairebé 200 cantaires riberencs van protagonitzar aquest concert de música en directe. L'Església Arxipestral de Sant Jaume de Tivissa va acollir el passat diumenge 25 de febrer la 24a Mostra de Cant Coral de la Ribera d'Ebre. L'Orfeó d'Ascó va participar en la trobada juntament amb l'Orfeó Tivissà, la Coral de Rasquera, el Cor Aubadera i la Coral de l'Escola de Música de Benissanet. La Mostra de Cant Coral és un bon punt de trobada per molts veïns de la Ribera que comparteixen aquesta afició. El públic assistent a la mostra, entre els quals hi havia la regidora de Cultura de l'Ajuntament d'Ascó, Montserrat Lerma, van poder gaudir d'un repertori amb diferents estils musicals. Des de melodies tradicionals, clàssics o música actual, fins a cançons molt conegudes en la nostra llengua, com ara Tornarem o Tens un amic. Obert el termini per presentar les obres a la 36a edició del Premi de Narrativa Ribera d'Ebre organitzat per la Regidoria de Cultura de l'Ajuntament de Vinebre. El Premi de Narrativa de la Ribera d'Ebre organitzat per la Regidoria de Cultura de l'Ajuntament de Vinebre arriba enguany a la seva 36a edició. Resten obertes les bases per la presentació de treballs fins al 31 de maig de 2018. Les obres han de ser inèdites i s'han de presentar escrites en llengua catalana amb una extensió de 75 a 150 fulls. El guanyador es donarà a conèixer dimecres 22 d'agost durant el transcurs del sopar literari. La dotació econòmica del premi és de 3.000 euros. El proper dimecres 14 de març es durà a terme una nova activitat formativa al Centre d'Empreses de Flix. Es tracta d'una jornada amb una durada de 5 hores que tractarà sobre l'esporga de l'olivera. Per a més informació i inscripcions, poden trucar al telèfon 977 04 47 70. Com que s'apropa el 8 de març, a l'espai de l'entrevista parlem avui amb Luisa Gimeno, presidenta del col·lectiu de dones d'Ascó, per detallar-nos quins són els actes que prepara el col·lectiu per celebrar el Dia Internacional de la Dona Treballadora. Luisa, benvinguda als estudis de Vidiascó Televisió. Gràcies. El dia 8 de març es celebra el Dia de la Dona Treballadora i, com sempre, el col·lectiu heu preparat un seguit d'activitats. Quins són aquestes? Bueno, pues el dia 8 de març, com tu dius, és el Dia Internacional de la Dona, no? De la Dona Treballadora. I, bueno, pues, per fer una mica més de ressò a les dones, preparem una mica de sopa. Uh-huh. On serà i en quina hora? Bé, pues serà a les 8:30 al Casal. Uh-huh.
També este dia feu la lectura d'un manifest, no? Qui llegirà? Sí, pues també es fa la lectura del manifest institucional i el farà la regidora de Dona i Igualtat, la senyora Fina Egea. Esta setmana també heu estat apuntant la gent que volia acudir al berenar. Si algú que a última hora pues, diu potser hi podré anar o així, té temps encara d'apuntar? Bueno, pues sí, si no esperen a última hora, perquè clar, nosaltres també hem de fer la comanda i no tenim que esperar a l'últim, però bueno, si alguna senyora pues, ha descuidat i pensa que té que venir, pues sí, cal que mos truco i que mos ho digui a qualsevol de la Junta. El sopar, se pot dir lo que hi haurà? O, bueno, el berenar sopar? Sí, bueno, pues mira, aquests anys ho han fet al restaurant Magda, però ara, com que mos trobem pues, que aquí a Escó pues, tampoc no tenim gran cosa per poder organitzar pues, un sopar així, ho fem al casal i ens ho porten preparat, que ja mos ho han portat altres vegades, des de Mas d'Or, de Mora. I serà, pues, ja ho porten en la seva bandeja, que bueno, queda molt bé, antes no han de fer més que serviu, i esta vegada serà pollastre a l'ast, en acompanyament de patates i bueno, no sé exactament el que porta l'acompanyament del pollastre. Però bueno, ja ho han fet altres vegades i la veritat és que la gent pues, los ha agradat perquè ho fan molt bo. El preu, vols recordar en quin preu era? Sí, el preu és per les sòcies 3 euros i per les no sòcies 10 euros. 10 euros. També aquest dia, Luisa, a la Ribera d'Ebre se commemora el dia de... O sigui, se fa un homenatge a les dones treballadores de tots els pobles de la comarca. Aquí a Escó també anem representats per una senyora. Pues sí, el dia 8, això ho organitza el Consell Comarcal, però en l'ajuda de tots els col·lectius de dones, com has dit, de tots els pobles, en buscar la dona treballadora, la que representa a cada poble. Nosaltres, enguany, tenim a la senyora Magda Vallès Vilanova, que serà la que representarà el poble d'Escó com a dona treballadora. I aquest reconeixement on serà? En quin poble serà? Pues serà a la Torre de l'Espanyol. Cada any toca a un lloc i enguany pues, és a la Torre i serà a les 5 de la tarda. Des d'aquí també convidar, pues, si alguna persona vol anar, pues, és un acte que està obert a tothom, encara que l'organitza el Consell Comarcal, però està obert a tothom. A la Torre, a les 5 de la tarda, s'ha dit el dia? Sí, serà el dia 9. El dia 9, l'endemà. L'endemà d'aquí serà a la Torre, el dia 9 de març. Pues molt bé. Alguna cosa més a afegir, Luisa? Pues res, animar les dones a que s'animen i que vinguin a este sopar, perquè pues, ja fa que aquesta junta del col·lectiu, que ja fa uns anys que ho fa, i que pues, és bonic, com sempre, trobar-nos totes i fer germano. I des d'aquí, pues, això, convidar a totes a que vinguin a assistir a aquest berenar sopar. Pues moltíssimes gràcies, Luisa, i fins la propera. Gràcies a vosaltres. Benvinguts a la secció esportiva d'Escó Notícies. Avui començarem parlant d'atletisme. Com cada setmana, el Club d'Atletisme d'Escó participa a diferents competicions a nivell català. En aquesta ocasió han sigut 5 en total, 2 de federades i 3 de no federades. Un dels millors atletes del club, Jailus Trampes, ha pujat al més alt del podi, aconseguint 2 ors. Un al trofeu d'hivern el passat dissabte en 600 metres llisos a Reus i el diumenge a la final de Cross Nacional de Catalunya Escolar a Olèrdola. Aquest passat cap de setmana, els atletes del Club d'Atletisme d'Escó han recorregut Catalunya obtenint molt bons resultats. El dissabte van participar en el trofeu d'hivern a Reus, on 3 atletes van pujar a la part més alta del podi. Jailus Trampes en 600 metres llisos en categoria sub-14 masculí. Ruth Martí en 600 metres llisos en categoria sub-16 femení. I Rebei Julián en pes de 3 kg sub-16 femení. El trofeu de Reus, vale? El trofeu de promoció, van córrer Jailus Trampes, als 600, després va fer un Ruth, els 600, i després fer el llançament la Remei Julián. A la prova dels 600, vale, Jailu va fer molt bona marca, va fer la millor marca de Catalunya, de 600 en categoria sub-14, en 1:34.08, vale, el que suposa una molt bona marca. Ell és candidat a quedar campió de Catalunya, de pista coberta.
i a la cursa doncs, bueno, va anar tot sol ell tirant tota la cursa i va acabar primer en una gran marca. Després la Ruth va fer també els 600 metres en categoria sub-16, vale? Ja és cadet. Va fer primera també, molt bona cursa, va fer 53, vale? Que suposa l'accés al campionat, a la prèvia de Catalunya, de pista coberta. Vale? Ja que no és la seva prova, fa distàncies més llargues, però va córrer molt bé, molta solvència. I després, en llançament de pes, la Remei Julián, vale? També és categoria cadet de segon any, va llançar en 3 quilos, vale? Va fer sobre 9,50. Va fer també primera. I res, no és la seva millor marca, però bueno, estem allí a veure si supera els 10 metres i pot quedar de les primeres posicions del de Catalunya sub-16. El diumenge es va dur a terme la final del 8è Trofeu Sabadell i 5è Memorial Natàlia Amiel. Mario Stefanov va quedar en la primera posició, en la prova de 60 metres tanques en categoria aleví masculí. Pues que vaig anar al Trofeu de Sabadell a competir, vaig fer la cursa de 60 metres tanques a l'aleví masculí, vaig quedar primer, vaig obtenir l'or i pues era una mica fàcil perquè els altres no corrien molt. El diumenge els atletes escolars van participar en tres competicions no federades. A Pinell de Brai es va dur a terme la tradicional cursa dels biberons, on David Sanz va quedar en la 8a posició en categoria sènior masculí. Este diumenge passat se va celebrar aquí al Pinell la cursa dels biberons i constava de dos circuits, un de 10, que era el curt, i un altre de 21, en 1.200 de desnivell positiu, que era el llarg. I bé, jo vaig anar a córrer el llarg, i vaig quedar el 9 de la general i 8 de la meva categoria. El circuit pues, estava prou bé, tenia la meitat com si diguéssim de pujada, i la segona meitat baixant en uns parell de repechos allà al final. Cambrils el diumenge va acollir la mitja marató, on David Vilar va obtenir la 7a posició en la cursa de 21 quilòmetres. Bueno, pues aquest diumenge vam anar a córrer a Cambrils, vaig quedar 7è a la general, primer de categoria sènior, i bueno, hi va una cursa que ja havia fet l'any passat, ja sabia com era, és una cursa bona per fer marca perquè és molt planeta, passa a fer una miqueta d'aire i sobretot a la segona volta va penalitzar molt perquè va costar més arribar, però bueno, va complir els objectius, era per preparar una mica la marató de Barcelona el proper dia 11 i buscàvem estar sobre l'hora 20 o si se podia baixar i bueno, vam baixar una miqueta, 1 hora 19 minuts i 54 segons i bueno, vam complir els objectius, vam acabar molt cansat, però bueno, havíem preparat bé amb l'Enric i vam sortir satisfets. L'UCEC va organitzar el diumenge la final de Cross Nacional de Catalunya Escolar a Olèrdola, on l'atleta esconenc Jailus Trampes va pujar a la part més alta del podi, en categoria aleví masculí. Vale, pues aquest cap de setmana va córrer Jailus Trampes al Cross Escolar de Catalunya. Va quedar en primera posició, va fer una distància de 1.300 metres i la veritat que va guanyar una solvència brutal. Vull dir, en categoria aleví, pues, és el que diem, sent dels grans, va guanyar en molta solvència. La cursa va ser bastant ràpida, ja que era un circuit bastant ràpid, amb poques pujades i poques baixades, bastant planet, molt similar a la pista. I res, va sortir com un llamp i va acabar més fort encara. També van córrer els seus companys de l'escó, del col·legi, del Sant Miquel. No van poder obtindre les primeres posicions, però també felicitar-los per la bona cursa que van fer. Els atletes del club han obtingut molt bons resultats en les competicions del cap de setmana. I de l'atletisme ens n'anem cap al tir olímpic, ja que la Sònia Franquet ha participat al Campionat d'Europa a Győr, Hongria, en la modalitat de pistola d'aire comprimit 10 metres. En la fase classificatòria va quedar en la 14a posició i no va poder competir a la final, ja que només passen les 8 primeres classificades. Franquet, del 16 al 26 de febrer, va participar al Campionat d'Europa a Győr, en la modalitat de pistola aire comprimit 10 metres. Va quedar en la 14a posició fent 567 punts en la fase de classificació, però no es va poder classificar per disputar la final. La primera posició va ser per la francesa Céline Gauverville, amb 240,2 punts. La segona plaça la va ocupar la sèrbia Zorana Arunovic, amb 239,8 punts. I en tercera posició va quedar Bobana Moncilovic-Velikovic, de Sèrbia, amb 219 punts.
una pobra actuació de la tiradora esconenca a Hongria. I per acabar la secció d'esports, parlarem de futbol de tercera divisió. Després que l'Escó aconseguís un punt valuós al camp del Vilafranca, aquesta jornada rep al municipal d'Escó la visita del Vilassar de Mar, el QE de tercera amb tan sols 13 punts. Els verds no es poden deixar escapar més punts amb els equips de la zona baixa, si vol seguir lluitant per una plaça en el play-off. Diumenge l'Escó rep el Vilassar de Mar, el QE de tercera divisió, al municipal d'Escó. En un duel que els esconets han aconseguit 3 punts per seguir lluitant per les places de play-off. Els de Castillejo venen d'empatar al camp del Vilafranca a 0 gols, en un partit que qualsevol dels dos hagués pogut treure els 3 punts. Bueno, un partido como todos, ¿no? En esta categoría, complicado. Es verdad que es el último clasificado, pero ya demostró el Palamoso aquí el otro día que no nos podemos fiar de nadie. Bueno, a ver si hemos cogido esa confianza suficiente con el empate en Vilafranca y somos capaces de sobreponernos y ganar, ¿no? Necesitamos ganar ya en casa y coger la confianza. Pero bueno, no será fácil, no será fácil porque ellos están poniendo difícil a cualquier equipo. A diferència dels partits anteriors, el conjunt verd ha estat molt tou. Defensivament, en aquest, la defensa ha estat en un gran nivell. Una de les claus dels partits d'aquí fins al final de temporada és ser molt sòlid defensivament i tindre molta eficàcia de cara a porteria. El Vilassar que visita el diumenge municipal d'Ascó no ficarà les coses gens fàcils als de Castillejo i tot i ser el QE ha mostrat que poden plantar cara a qualsevol equip. Sí, naturalmente, ellos están jugando las últimas oportunidades de salvarse y vendrán a por todas. Entonces, bueno, ser nosotros mismos y intentar ser el asco que hemos sido durante todo el año, ¿no? Les aspiracions del play-off passen d'entre a unes punts en aquest partit i deixar enrere els dubtes generats en les jornades anteriors. I per fer bon punt aconseguir el darrer partit, el partit d'aquest diumenge ha de ser clau per tenir un punt d'inflexió i començar a encadenar diverses victòries seguides. Fins aquí l'Escó Notícies d'avui diumenge 4 de març. Els emplacem a una propera edició. Gràcies per la vostra atenció. Que gaudiu tots una molt bona setmana.